Bé, tornem a ser-hi amb un altre ball. En aquest cas és un ball de 48 temps que es diu The Picnic Polka. És una creació original, aquest ball, d'un coreògraf que es diu Dave Padden. 48 temps, com hem dit, es ballava originalment amb una música de Leanne Rimes que es deia I Want to be a Cowboy Sweetheart, una versió del clàssic de Patsy Montana. Anem a fer-lo? Comencem amb els següents moviments, amb el peu dret a terra i a l'interior del esquerre fem un toe, heel, punta, taló, un, dos. I en el lloc fem un xa-xa, un xau, tres i un altre cop, però amb l'esquerra. 5, 6, 7 i 8. En alguns llocs es fa amb xatxes endavant, amb xàfels endavant, però la coreografia indica que s'han de fer en el lloc. 7, 8, punta, taló, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Això queda amb toe, heel, xa-xa-xa, toe, heel, xa-xa-xa. Anem endavant, dos xàfels, el primer amb el peu dret, 1 i 2, 3 i 4, i enrere, dos xàfels més amb el peu dret, 1 i 2, 3 i 4. I afegim dos rolling grapevines, cap a la dreta, el primer, girant i 1, 2, 3, picant de mans amb el 4 i 1, 2, 3. Fem fins aquí. Toe, heel, xa-xa-xa, punta, taló, 1, 2, 3, punta, taló, xàfel en el lloc, xàfel endavant, xàfel enrere, xàfel enrere, i 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Afegim amb el peu dret dos kick ball change, és kick i canvi, pas, mitja volta, pas, mitja volta. Fem una estona amb el peu dret, que és el pas 1, i 2, 3 i 4, són 3 cops de palmell, 3 claps, 1, 2, 3. En molts llocs s'ha acostumat des del principi a fer-los d'esquerra cap a dreta. És 1, 2, 3. En cap lloc ens diu on els hem de fer de la coreografia i només ens indica 3 claps. 1, 2, 3. Fem-ho des del principi. Punta de taló, amb el peu dret. Punta de taló, xa-xa. Punta de taló, 1, 2, 3. Endavant 2 i enrere 2 més. Anem a la dreta, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dos kicks, 1 i 2, pas, mitja volta, stop i 1, 2, 3. A continuació ens venen 4 shuffles cap a la nostra dreta. El primer d'ells, però, és un crossing shuffle, creuant el peu esquerre per davant. És 1 i 2. No hem fet cap volta de moment. Amb el segon el fem amb el dret i endavant sí que girem un quart de volta. 1 i 2. I amb el tercer farem un quart de volta més. 1 i 2. Fem-ho des del principi. Estarem junts, després del 3, 4 palmers. I per davant el primer amb l'esquerra. 1 i 2, un quart. 1 i 2, un quart més. 1 i 2. I l'últim, girant un quart, és enrere. 1 i 2. Repetim la jugada. Per davant amb l'esquerra. I xa-xa-xa, xa-xa-xa, xa-xa-xa i xa-xa-xa. Hem de tenir atenció amb aquest últim perquè ens queda lliure el peu esquerre per fer els darrers passos del ball. Repetim una vegada més aquesta jugada amb el peu esquerre per davant i fem per davant, girem un quart, girem un altre quart i anem enrere. I ara per acabar el ball són passos endavant, el primer amb el peu esquerre, 1, 2, 3 i acabem el ball picant amb un estomp el peu dret al costat de l'esquerra. Fem-ho? Tot això, sisplau, 7, 8, punta, taló, en el lloc, punta, taló, en el lloc i xàfel endavant, un altre, dos xàfels enrere, un grapevine en volta i clau, un quart temps, un altre grapevine en volta, clau, dos people change, fem pas mitja volta, stop, 3 claps, per davant,
Stomp. 2, 3, 4 i 1, 2, 3, 4. Procedim a l'última paret. Rolling rebands. Girem. Stomp, claps. Shuffle per davant. Shuffle davant, costat, enrere i passos per acabar la ball. Picnic polka, que pels 48 temps, com us hem comentat abans, que ens portaven David Padden i que podeu ballar si voleu amb nosaltres.